Escolta, no marxis perquè això que ve a continuació està relacionat. Perquè sí, parlant de matemàtiques i música, amb això que ens acabes d'explicar a tu, doncs ara el que farem és gaudir d'un exemple pràctic. Aquí, al plató del Tot es mou. La pianista i matemàtica Laura Ferrer Rozada ens presenta un dels temes del seu nou disc. Escolteu-lo, Nimbus. Hipnòtic, eh? Veure com fas anar les mans. T'agraïm molt que avui hagis passat pel Tot es mou per presentar-nos una de les cançons que inclou el teu nou disc, Nimbus, un disc inspirat en l'aigua i amb una clara voluntat d'acostar el repertori contemporani al públic general, oi? Sí, la idea és que és una música que difícilment es programa als auditoris, les sales de concert, també el públic general no el coneix, llavors és una idea també de treure-la del calaix, no?, i que siguem conscients de la música que s'escriu avui en dia. Laura, tu ets companya nostra, tens un programa a Catalunya Música cada diumenge, de 9 a 10, la cinta de Mòbius, precisament tractant això que comentàvem fa uns instants, aquesta connexió entre les matemàtiques, la música... Sí, la idea és que és un diàleg amb un músic de la meva generació, llavors hi ha una dualitat sempre, no? Hi ha una conversa, unim música i matemàtiques, i cada capítol desenvolupa una connexió entre la música i les matemàtiques a partir de la trajectòria del convidat.
I és un programa que, com dèiem, podem seguir cada diumenge de 9 a 10 a Catalunya Música i també a la web de Catalunya Música. Laura, tu deies aquesta clara voluntat d'acostar als auditoris aquest repertori contemporani i tens ja diversos concerts programats, un d'ells al Palau de la Música Catalana el 16 de setembre, oi? Sí, després el 25 de setembre tocaré Vilafranca del Penedès, el 31 d'octubre i l'1 de novembre a la Fundació Juan Marc de Madrid i el 18 de gener a Euskadi, a Vitoria-Gasteiz, la Vital Fundació. Laura, moltes gràcies per acostar-te avui al plató del Tot es mou, per acostar-nos a aquest Nimbus, aquest nou disc de Laura Ferrer Rozada. Un plaer haver-te tingut aquí. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies a tu. Va, i nosaltres...